Bon dia i bona hora a tothom dels oients de l'Empodcast. Presentem avui l'episodi 48, número 48, que és l'últim episodi de la quarta temporada. Com sempre som els mateixos habituals, tot i que ens agrada molt que de tant en tant ens ve algú a visitar i ens explica els seus temes preferits, però avui estem l'Albert i jo. Albert, bon dia. Presenta't una miqueta per a la gent que encara no ens coneix i que afortunadament ens sent per primera vegada, així ens podran conèixer una miqueta. Bon Digues. dia, jo sóc l'Albert Oms, sóc infermer d'urgències i emergències, treballeu ara mateix a l'Hospital de Cerdanya, a l'ambulància SEM del territori, i tinc aquest lloc web Sí. que és Emermed Pirineus, i també a diferents xarxes socials també per aquest mateix nom. I tu, Xavi, va, Val. t'has de presentar tu. Molt bé, doncs jo sí, sóc en Xavi Basurto i sóc metge d'urgències de l'Hospital de Figueres i també donem voltes per l'Alt Empordà i cap a Girona també amb la 606 del SEM i quan tenim temps algunes coses que expliquem aquí abans les publiquem en format blog a un blog que es diu urgem.cat i així també ens trobareu sobretot a Twitter, no sé, a l'Instagram també, però és que no tinc temps de penjar-ho tot en allà i per tant bàsicament el blog i el Twitter i ja està, no sé, això. I també ens podeu seguir, que tenim alguna xarxa social, Albert, que tu controles molt, que tenim 100 i pico seguidors ja, Bueno, el grup de Telegram, al grup de Telegram. 120 no sé quants, sí que ens Molt anem bé. explicant coses allà. De fet, avui, a les recomanacions, n'hi ha alguna dels nostres oients en aquest grup. Sí, molt bé, molt bé. Molt bé. A finals d'aquesta temporada serem ja 1.000 seguidors en el Telegram, Albert, no et preocupis. En dubto bastant. Però bé, la Bueno, il·lusió també se'n viu. molt bé. Doncs avui parlarem de les seccions de sempre i comencem com sempre amb el tema principal que avui ens el presenta l'Albert i que com a novetat ens parlaràs d'algun tema electrocardiogràfic, Albert? Gran novetat, home, aquest any ja sabeu Sortirem, que... sortirem tots cardiòlegs d'aquí, Bueno, no, cardiòlegs no ho sé, ja sabeu que tinc aquesta passió amb l'infart, amb el síndrome coronari agut i l'electrocardiografia. I bé, doncs aquesta temporada no n'havíem parlat i no pot Sí. ser. No pot ser, no pot I ser. l'acabem parlant d'això. Normalment, normalment al maig sempre hi ha les dues temporades anteriors, al mes de maig havíem fet alguna cosa d'aquestes, doncs avui Sí. toca. Doncs fantàstic. O sigui que no us n'escapeu. Aquest, com que va d'electros, també tindrem en vídeo. Sí. Nosaltres, com sempre, com que sabem que la nostra plataforma és d'àudio, doncs intentarem descriure el millor possible, però a les notes de l'episodi tindreu la presentació que faré servir amb les imatges i a Can YouTube o a l'Spotify doncs hi penjarem el vídeo també perquè els que ens vulgueu veure en vídeo, doncs a part de veure'ns els caretos, jo me l'he afaitat aquest cop i constipat, com noteu per la veu, doncs també podreu veure la presentació aquesta amb les imatges que ens interessen. Primer, us comparteixo, abans de la presentació, us comparteixo la meva entrada al blog, perquè això ho vaig escriure al blog fa unes setmanes. Us vull parlar d'un altre Patró? No. gràcies. Us vull parlar d'un altre patró electrocardiogràfic d'infart agut de miocardi. Ja sabeu que el paradigma que s'està fent servir ara l'hauríem de canviar. Estem fent servir el síndrome coronari agut amb elevació de l'ECT, però els que ja fa temps que ens seguiu sabeu que a l'episodi 4 vam parlar d'una cosa que havia traduït, que era els OMI, Occlusion Myocardial Infarction, que vam traduir per als infarts aguts de miocardi oclusiu, els IAMO, que si recordeu totes les vegades que hem anat parlant és allò que no tots els infarts van amb elevació d'ECT i no tota l'elevació de l'ECT és un infart, oi? Sí. Bé, doncs aquest és un altre patró, és el patró que es diu d'ones T hiperagudes. En anglès respon a les sigles HATW, que és Hyperacute T-Wave, vale? Ona T hiperaguda. Val. Aquest patró
trobareu a la presentació una imatge que és diguem-ne, la seqüència temporal normal de canvis electrocardiogràfics quan se'ns oclueix una artèria. Sí. Quan s'oclueix una artèria, el primer que passa és que se'ns allarga el QT, és a dir, la distància que va des del principi al complex QRS fins que s'acaba la onda T. Això és fàcil de dir, però si no saps quin QT tenies abans de tapar-se l'artèria, doncs no sabràs si s'ha allargat o no, perquè cadascú té el QT que té i doncs a vegades tots tenim la nostra distància que ens toca i per tant no sabràs si s'ha allargat si no tenies una mida d'abans, oi? A més, el QT teniu present que és allò que en funció de la freqüència cardíaca doncs és més curt o és més llarg, llavors s'ha de corregir totes aquestes històries rares. És una cosa interessant de saber, però no ho veurem. Sí. Digue'm. No, t'haig de confessar que no ho sabia, això, Que Això... Això que s'allargués el QT no ho sabia, amb un infart al principi, que era la primera manifestació, no ho sabia. Sí. Això em sembla que se sap gràcies als gossos, que es dedicaven a putejar gossos en el seu moment, i es va veure això, que quan els ocluïen l'artèria coronària al laboratori, doncs el primer que passava és que se'ls allargava el QT. Val. Després ja ve el que parlarem avui, que és aquesta ona T hiperaguda, i a partir d'aquí, veureu la imatge, no? Que hi ha una sèrie de seqüències, i a partir d'aquí, d'aquesta ona T hiperaguda es va transformant en aquesta elevació de l'ST, que és el patró típic, que és el més habitual. N'hem parlat també del patró d'elevació de l'ST en els infarts aguts de miocardi, també no recordo ara quin capítol és de la tercera temporada, en vam parlar. Sí. I aquesta elevació de l'ST doncs anirà evolucionant. Si no ho resolem, doncs començaran a aparèixer les ones Q, que vol dir que hi ha hagut ja necrosi al miocardi, i llavors a mesura que va avançant doncs la onda T es revertirà, passarà a negativitzar-se i quedarà l'infart establert, o bé si ho resolem doncs tindrem un patró de Wellens que se'n diu, que és un signe de reperfusió, no? Que tenim inicialment la onda T és bifàsica, és positiva i negativa, i després es torna més negativa. Això haureu d'anar a les imatges, evidentment, per entendre-ho, però bueno, del Wellens també em sembla que en vam parlar alguna vegada. Si no, a la meva entrada al blog també ho tinc, oi? Bé, una miqueta aquesta és la seqüència temporal. Digues, Escolta'm, i aquesta seqüència temporal té una... Pregunto, així per... Té una... O sigui, té una... Com ho diria jo? La temporalitat és qüestió de minuts, d'hores, o és constant, això? Vull dir... Jo sé que si veig una que el QT s'allarga, sé que al cap de mitja hora, si és un infart, tindré una T hiperaguda, i sé que al cap d'una hora l'elevació de la CT, i al cap de 48 hores la Q, o no té per què tindre un patró temporal fix, això? No és fixa, i a més cap pacient els pacients no llegeixen els llibres de text, llavors cap pacient està obligat a seguir la seqüència tal com Déu mana. Pots començar directament amb l'elevació de l'ST, o no passar d'ona T hiperaguda i acabar a saber, no? Sí que la ona T hiperaguda és estrany veure-la passades gaires hores de l'inici de la sintomatologia. També hem de pensar que la sintomatologia pot anar i venir. És a dir, tu pots estar tapat i anar-se tapant i destapant. Llavors, com que els pacients també s'expliquen tan bé sempre, oi? Tots estem... llegeixen els llibres de text, hem dit, oi? Doncs clar, ens trobem que tot és molt variable. Sí. I tampoc nosaltres escoltem 100% bé. No gaire sovint, no? Sí que quan apareixen unes Q, ja hi ha necrosi miocàrdica, això sí que ho hem de saber, i això acostuma a passar a partir de l'hora, ja pot començar a haver-hi unes Q. Que això no vol dir que ja estigui tot mort. És a dir, quan hi ha unes Q no és que no haguem de fer res. Pot haver-hi una esculla que no hi hagi res a fer i per tant no té sentit destapar, però si tenim una esculla i encara hi ha elevació de l'ST vol dir que segurament encara queda alguna part de miocardi salvable i per tant seria tributari de fer alguna cosa, encara que ja tinguem una Q establerta. Però vaja, la idea que tenim és que comença, des de que es tapa comencem amb l'allargament del QT que no ens és útil, i després ve la ona T hiperaguda. Això vol dir que al principi el primer que veurem és la ona T hiperaguda. Per tant, si és el primer que veurem és molt precoç, i com més abans ho reconeixem, abans podrem començar a tractar i menys mort miocàrdica hi haurà. Per tant, és important reconèixer aquest patró.
Quin és el problema? Doncs que està definit com el cul. Jo la definició que més m'ha agradat de les que he anat trobant és la que he escrit al meu blog, que diu que les ondes T hiperagudes són ondes T altes i grosses, més altes al seu pic i més amples a la base del que tocaria, desproporcionades respecte a la R o S precedent. Sí. I aquesta petita frase ja diu moltes coses, oi? Mira, us poso els que us ho escriuré pels que ho esteu escoltant al podcast, us poso la primera comparativa de traços que tinc, que és bastant interessant aquesta, i tenim dos traços al costat que corresponen a B3 del mateix pacient, un amb simptomatologia i l'altre no. Pels que estigueu veient la imatge, el de l'esquerra és amb circumstàncies normals, el de la dreta és amb simptomatologia. I el que veiem és que tenim un RS, doncs que la R fa uns 6 quadrets d'alçada i la S uns 5 quadrets cap avall, això amb el complex normal. Després tenim un quadre gran, doncs aquests 200 mil·lisegons d'un ST pla, i després tenim una ona T, doncs, com totes les ones T, no? Que puja uns 2 quadrets d'alçada i tenim uns 3 quadrets d'ampit de pujada i un quadret d'ampit de baixada. Això seria, doncs, un electro bastant normal, probablement d'algú d'una certa edat ja. A la dreta hi tenim el mateix pacient ja amb símptomes, i el que veiem és que la R s'ha fet una mica més petita, en comptes de mesurar aquests 6 quadrets ara en fa només 4, però el que sí que veiem és que aquesta T, que abans feia 2 quadrets d'alçada, ara en fa 6 o 7, i comença a pujar molt abans. Així com hem dit que hi havia un quadret gran, aquests 200 mil·lisegons, abans no comença a pujar la T, aquí és que comença pràcticament on acaba la S, en el punt J, i creix molt més. És evident que la onda de la dreta, aquesta que diem que té una T tan enorme, aquesta és hiperaguda, és desproporcionadament gran respecte al QRS que el precedeix, no? Aquest RS que veiem. És desproporcionadament gran i a més és molt més gran a la base. A mi m'agrada dir-los que són grosses, tot i que l'adjectiu gros té a veure amb volum. Aquí és una superfície, no? Però jo no dic que són grosses. Hi ha gent que és gran i hi ha gent que és grossa, no? Doncs aquesta T és molt grossa. Sí, aquesta és aquest és un dels primers que us volia ensenyar. I una pregunta, és que no m'havia donat compte d'això. El terme o sigui, el fet que es digui hiperaguda vol dir perquè apareix al principi de la clínica de l'infart, o és perquè la T comença a créixer ja molt després de la S, de l'onda S del QRS? Doncs mira, jo crec, i és una creença, no en tinc proves, que és per el fet que es presenta molt aviat en la simptomatologia de l'infart, més que no pas per la forma. Sí, és que no havia vist això, que sí, que amb un electron normal la T comença bastant més tard que d'aquesta hiperaguda, no? Que ja pots començar a veure que creix al final del QRS. No havia vist això. I aquí el que és rellevant, és molt rellevant, és el tema de la proporcionalitat. En una següent imatge que tinc es veu, a mà esquerra, es veu una D3, per exemple, que es veu un QRS, un RS petitet, que deu fer la R fa 2 quadrets i la S també fa 2, i en canvi tenim a darrere una T que ens en fa 4 d'alçada, i el mateix, comença molt a prop del punt J i és molt ample. Clar, la T d'abans hem dit que feia 7 punts de 7 mil·límetres d'alçada, aquí en fa només 4, però és que el QRS, l'RS aquest és molt petit i la T és proporcionalment molt grossa. En canvi, a mà dreta tenim B3, que el que veiem és un QRS enorme, tots són enormes, de fet aquest de B3 doncs, se'ns menja, tenim una part de B2 que se'ns ho menja i ens surt de la pantalla. I la T aquesta de B3 fa 1 centímetre d'alçada. I també comença, com és B3, també comença molt a prop. El punt J també ja està elevat un parell de mil·límetres o 3. Clar, aquesta T és molt més grossa que la que hem vist abans. Però la que és més petita de mida absoluta és la que és hiperaguda, mentre que la que és més gran de mida absoluta és, en el cas d'una repolarització precoç, és normal entre cometes per a aquest pacient, és a dir, no és un síndrome coronari agut.
Val. Val? És a dir, no és només la mida el que és rellevant. És la mida, però sobretot la mida, la proporció respecte Respecte al... al, Exacte, respecte al al QRS complex. precedent. Ah, Val. exactament, sí. I també és la forma. És això que deia de gros, no? És a dir, la T habitualment, la T, ja ho he dit quan descrivia la primera, és relativament asimètrica. L'ampit de baixada, és a dir, des del zènit del punt més alt fins que torna a la isoelèctrica, és més dret que no pas l'ampit de pujada. Aquí en una imatge que tinc doncs es veu, a mà dreta es veu unes zones T d'hiperpotasèmia que són molt grans, fan 15 mil·límetres d'alçada. És veritat que el QRS també doncs, és bastant gran, hi ha una S de 20 mil·límetres pràcticament, però aquestes, si t'hi fixes, són l'ampit de baixada d'aquesta ona d'hiperpotasèmia és molt dret, és a dir, aquests 20 mil·límetres, aquests 15 mil·límetres els fa amb un sol quadret petit, en canvi la pujada la fa amb 3 o 4 quadrets de pujada. És a dir, la ona T habitualment puja progressivament i baixa de forma molt més abrupta. En canvi, si per exemple agafem la imatge a l'esquerra, que es veu malament, però bueno, ja s'intueix, el que es veu és que l'ampit de baixada no és tan dret, no és tan abrupte, i per tant la ona T es torna com més simètrica. És molt gran, evidentment, respecte al QRS que la precedeix, i a més és relativament simètrica. No és només la mida, no és només la mida en proporció al QRS, sinó també és una mica la forma respecte a la T normal. Sí? Això s'entén? Val. Val. Bé, això de les T's aquestes se'n fa cas ara doncs, de tota aquesta moguda dels IAMOs, dels OMIs, doncs se'n fa molt cas, però això està escrit de fa molts anys. De la història de l'electrocardiografia, que potser algun dia en parlarem, comença a finals del segle XIX, però sobretot a principis del segle XX. Jo he trobat un parell d'articles, un del 34 i un del 47, que parlen d'aquestes T's grosses. A mi, aquests articles a més estan escrits, doncs, imagineu-vos, fa un segle, us podeu imaginar una miqueta com estan escrits, i és una descripció... Se'm fa difícil realment dir que quan descrivien això el que estàvem veient era una ona T, la mateixa ona T hiperaguda, que us podeu imaginar la qualitat tècnica d'un electrocardiograma de l'any 30, no? Que els feien encara amb les mans dins les galledes d'aigua salada, no? No m'atreveixo a dir que és el mateix. I de fet, en un altre article ja bastant més recent del 77, que hi posen ja imatges que parlen d'aquestes zones T i que a més fan referència que són molt precoces, que venen molt aviat, i aquest m'agrada perquè en aquest article hi ha els temps des de que hi ha l'electrobasal i després els temps i com va canviant, no? I aquí el que vaig veient és que fa més pinta d'elevació de l'ST que no només d'una T hiperaguda, perquè dins aquesta seqüència que us he explicat al principi, doncs comencem per l'elevació, comencem per la T hiperaguda i després ens comença a venir l'elevació de l'ST. Sí? Molt bé. Sí. Vale. Fins aquí anem bé, no? Bé. Llavors, clar, hem d'intentar objectivar això, perquè jo puc dir que una cosa és grossa, però a una altra no li semblarà. I aquí és on les coses comencen a complicar bastant. Quina alçada ha de tenir la ona T hiperaguda? Doncs, bueno, ones T de més de... Les ones T habitualment es mouen entre 5 i 10 mil·límetres d'alçada. Si són gaire més grans, hom hem de pensar que és hiperagut, oi? Bueno, aquí en la presentació doncs, veureu un electrocardiograma doncs, d'una persona que el seu primer electro és normal, és a dir, en un moment que no tenia dolor, i després com a darrere ja ve al cap d'uns minuts, quan torna a tenir dolor, doncs comença a créixer la T i es veu molt gran la diferència del primer al segon. Sí. Per tant, aquí ja tenim un primer aprenentatge. Si tenim un electrobasal, el canvi de la mida de l'ona T ens ha de fer sospitar molt. Però insisteixo en que no hi ha una mida establerta. Ens fot perquè quan busquem coses objectives, doncs per la mida doncs no la trobarem. Quan dic mida em refereixo a l'alçada, en aquest cas n'hi diuen amplitud però no m'agrada, jo diria l'alçada. Això d'amplitud és que no m'acaba d'agradar. L'altra part que ja hem anat insistint és l'amplada.
part de l'amplada, és a dir, hem dit que són molt més amples a la base del que els hi tocaria. Doncs part d'aquesta amplada a la base l'aconseguim, o s'aconsegueix a base d'estirar la part final de la T de forma que se'ns allarga el QT. A la presentació doncs, hi ha d'un mateix pacient doncs, hi ha B2, B3, no? Amb i sense la ona T hiperaguda. Quan en l'esquerra hi ha la ona T normal i l'alçada doncs, és 3 mil·límetres, en canvi la ona T hiperaguda és 4, és a dir, ha canviat només 1 mil·límetre d'alçada. És veritat que la R del... estic veient a B3, no? És veritat que la R del QRS doncs, ha passat de 5 mil·límetres d'alçada a 3. Això és una cosa que també es veu sovint, és a dir, com la R, a mesura que el miocardi pateix, doncs la R va disminuint de mida. És a dir, hi ha menys miòcits funcionant, menys miòcits que despolaritzen, per tant la onda és més petita. A la onda T el que veiem és que el que se'ns ha allargat és la part final de la T. S'ha crescut una miqueta d'alçada i s'ha allargat una mica la part final. Això ens ho torna una mica més simètric, perquè llavors tant l'ampit de pujada com de baixada són més suaus. El pic, el zènit, no és tan punxegut, perquè com que s'ha anat disminuint l'ampit de pujada i baixada, doncs es torna més pla, i l'amplada és més grossa. Al final, el que acaba determinant això és una miqueta la superfície que hi ha dins la T, per sota del traç de la T. Si nosaltres veiem una T que el QRS cap a dins, hòstia, compte, compte perquè si el QRS cap a dins la T és molt probable que estiguem parlant d'una T hiperaguda. És a dir, no té sentit que un QRS sigui petitet i després tinguem una T molt grossa. O sigui, si hi ha molts pocs miòcits que despolaritzen, doncs no té sentit que després se'n repolaritzin molt més, oi? L'altra part que també ens interessa és aquesta de la morfologia que us deia, no? És a dir, també a la presentació doncs, veureu una grafiqueta en què això que us comentava, que l'ampit de baixada es fa menys abrupte, doncs hi ha també un electro d'una mateixa persona en què he marcat com l'ampit de pujada té un cert angle no massa dret, i en canvi l'ampit de baixada és molt més dret, i com a mesura que ens creix la T per la banda de darrere, doncs la T creix d'alçada, per tant l'ampit de pujada es fa una miqueta més dret i creix de llargada, s'estira cap a la banda del final, llavors l'ampit de baixada es fa no tan dret, i el que ens acaba portant és sempre aquest augment de superfície sota la corba. És aquest canvi de morfologia que us deia. Es torna més simètrica, per què? Perquè se'ns allarga per la banda de darrere. I l'altra cosa que també ens podem trobar és que el punt J, és a dir, allà on acaba l'ona S i comença el segment ST, doncs que el segment ST comenci per sota de la línia isoelèctrica. I això, a la imatge que he posat a la presentació, aquest patró li hauria de sonar a algú perquè ja n'hem parlat també. Aquest és el patró de De Winter, que el que veiem és una T bastant simètrica, bastant alta, potser no és tan grossa com les altres T's hiperagudes que us he anat ensenyant i que us he anat parlant, però és que comença per sota de la línia isoelèctrica. Llavors, realment, si tu t'imaginessis aquesta onda T, te l'imaginessis que acaba al mateix lloc on comença, doncs veuries que també la base és molt ampla. Vale? Són aquestes 4 coses que ens hem de fixar, és quina alçada té, quina amplada té, és a dir, quina amplada té la seva base, com de simètrica i de pendent són els ampits de pujada i baixada, i aquest punt J, que si comença per sota de la línia isoelèctrica, doncs tenim, se'n diu ona T de Winter, i és un tipus d'ona T hiperaguda d'aquestes, d'acord? Vale. No us he portat gaire informació bona, perquè seguim sense ser massa objectius. I s'ha intentat, realment s'ha intentat, de moltes maneres, s'ha intentat objectivar. És a dir, molt bé, jo ho veig i dic que ho és, i el veí ho veu i diu que no ho és. Qui té raó? Doncs hem de trobar alguna forma objectiva de fer-ho. I això és els últims 2-3 anys, aquests savis que jo segueixo, els Smith, el Myers i l'Slanger i tota aquesta colla, han invertit bastant temps en això i han començat a fer càlculs i fórmules. Hi havia una fórmula antiga per determinar... Bueno, antiga, no, de fet no és tan antiga,
per determinar si a les derivacions precordials, si aquelles T's tan grosses que a vegades es veuen, si eren part de la repolarització precoç, que és una variant de la normalitat amb gent jove i sobretot amb homes negres, o era realment una elevació de les derivacions precordials que indicava una obstrucció de la descendent anterior. Recordeu, i això també ho aprofito per treure-ho ara, que que totes les derivacions representen, cada una d'elles representa un lloc des del qual mirem el cor, i que el que puja en una banda ha de baixar amb l'altra. Llavors, quan busquem una obstrucció, els signes d'una obstrucció en l'electro, sabem que la banda especular, és a dir, la banda mirall d'aquella, la banda que està al lloc contrari, doncs hem de veure imatges invertides respecte a aquesta. Què passa? La cara anterior del cor, l'únic invertit de la cara anterior del cor és la cara posterior, que a més té tot el pulmó que li fa de coixí, i per tant ens disminueix la quantitat d'electricitat que podem mesurar. Llavors, es va fer inventar aquesta fórmula, que era una fórmula de 4 variables que et mesurava, era infumable, la fórmula era infumable, als 60 mil·lisegons del punt J havies de mesurar, una cosa horrorosa. Llavors aquests mateixos autors, ara el 23, van fer un altre intent, que us he posat la diapo aquí a la presentació també, i el que es veu és dos electros posats en paral·lel d'una ona T hiperaguda i d'una altra ona T gran, més gran que l'anterior perquè no és hiperaguda. Llavors et comencen a fer uns càlculs que relacionen la mida del QRS amb l'alçada de la T amb la superfície per sota de la ona T, i comencen a fer uns càlculs i et diuen, no, doncs a partir d'aquesta relació de l'àrea per sota de la T amb l'amplada del QRS, doncs a partir d'aquest número és indicatiu d'oclusió, i per sota d'aquest número no. És una forma d'intentar objectivar això que és tan subjectiu, no? I l'últim, que és el que va forçar que fes aquesta entrada, és una cosa que han publicat fa ben poc. A l'abril van publicar el pòster i em consta que l'article que ho defineix està a la impremta, està pendent que els senyors que els referees li donguin el vistiplau. I aquests han creat una fórmula, no? Llavors et diuen que per poder diagnosticar un infart agut de miocardi oclusiu necessites tenir dues derivacions contigües, això passa igual que amb el síndrome coronari agut amb elevació de l'ST, que compleixin dues regles. Una és que l'àrea per sota de la T relativa a l'alçada del QRS ha de ser una mida. És a dir, si deixes l'àrea per sota de l'alçada del QRS, ha de ser per sobre de 60, o per sobre de 80 si ens anem a B2, B3. Vale? Aquesta fórmula, això que us explico, no aplica a BR, B1, perquè, això un dia ho podem parlar de per què BR, B1 són derivacions una miqueta estranyes. Primera cosa que ha de complir, això que us deia, que l'àrea de la T relativa al QRS ha de superar una mida. I l'altra cosa que també s'ha de complir és que la T ha de ser simètrica, és a dir, la distància que hi ha d'haver-hi des del punt J fins al zènit, fins a l'àpex de la T, respecte a la distància del punt J fins al final de la T, ha de ser inferior a 0,67. Això vol dir, a la imatge es veu molt clar, no? Doncs que la T se'ns ha tornat més simètrica perquè l'àpex, perquè el punt més alt s'acosta més al QRS. I si compleix aquests números, doncs pots dir, si compleix aquestes dues coses, pots dir que tens una ona T hiperaguda i compleix en dues derivacions, doncs que tens l'infart corresponent. Vale? No sé si amb això he portat prou. No sé si tu ara, amb les fotos que t'he posat, Xavi, veuries clar què és una ona T hiperaguda. Sí. El que sí que podem fer és, com que hi ha altres coses que ens fan tests diferents, tests més grans o això, el que podem fer també és entrenar una miqueta la vista en què les altres coses que ens canvien les tests, què tenen de diferent respecte a les zones T hiperagudes, no? Hi ha unes quantes coses, jo a l'entrada em vaig posar unes quantes, no hi són totes, però jo crec que hi són les més importants.
I, bueno, si et sembla, Xavi, les repassem en un momentet les diferents i veiem les diferències, sí. no, que hi ha. Vale? Uh, Sí. Mira, el següent és una ona... O sigui, què ens pot fer que les ones T canviïn? Cony, que el QT s'allargui, pel que sigui, doncs, pel que sigui, Sí. Sí, per per algun fàrmacs o medicament, per... exactament, Sí. vale? Llavors, doncs aquí tenim a la gràfica, doncs eh, hi ha un electro, està partit les derivacions d'extremitats i les derivacions precordials, i hi ha, diguem-ne, al costat el normal, diguéssim, i el de l'allargament del QT, i he marcat un parell d'ondes T per veure-ho, no? A l'esquerra doncs, veiem que D2, per exemple, que és on he posat la marca, doncs la onda T que hi ha doncs, mesura, doncs, jo què sé, em sembla que això són 2 quadres grans, doncs mesura uns 400, no? En canvi, Això és quan el s'ha QT, allargat el... exacte, sí, més o menys, no? Sí. Sí, Sí, sí. exacte. En canvi, a la mateix, aquí D2, no? Quan mires, quan s'ha allargat el QT, la onda T la veus i dius, hòstia, això és més gran. Ho veus? Aquesta és més gran, però és que mires el QT, l'allargament del QT, i collons, hem passat de 400 a més de 500. És un QT que a més ja comença a tenir mala hòstia, aquest QT, vull dir, aquí, amb aquests QTs de compte aquí. És a dir, realment Sí. tenim una ona T hiperaguda? Bueno, s'ha allargat molt el QT. Jo aquesta no diria que és hiperaguda. Però fixem-nos en aquest detall, allò que anàvem parlant, de la subjectivitat. Aquí sí, segurament si apliquéssim aquelles fórmules, doncs veuríem que no es compleix una ona T hiperaguda. Vale? Aquesta és una de les coses que ens pot enganyar, és quan s'allarga el QT, tinc la sensació que la T s'ha fet més gran. Bueno, de fet s'ha fet una mica més gran, però segueix sense ser una T hiperaguda i per tant no ens indica infart. L'altre, aquest és el clàssic, la hiperpotatèmia. Això recordo un dels meus profes del màster que deia, per fer-los recordar els seus residents, els hi parlava de la hiperpotatèmia, no? Perquè potassi elevat és igual a ones T grans. Vale? Sí. Està descrit que les ones T creixen, és dels primers signes electrocardiogràfics que hi pot haver-hi una hiperpotasèmia, tot i que la hiperpotasèmia pot ser qualsevol cosa. Si te'n recordes, alguna vegada havia dit que això algú definia com la sífilis de l'electrocardiografia, no? Que pot ser qualsevol cosa. Sí. Com són les ones T de la hiperpotasèmia? Doncs ja n'hem vist una abans al principi. Bàsicament són altes i estretes. A diferència de les hiperagudes, que són altes però grosses, aquestes són altes i estretes. Doncs aquí en aquesta imatge dels que estigueu veient el vídeo doncs veureu unes T, les que toquin, estretotes i relativament asimètriques, tot i que això tornem a estar amb el mateix. Hòstia, si l'electre no està gaire ben fet com aquest i relativament asimètriques, hòstia, no sempre és tan fàcil de veure. Sí. Jo t'ho anava a dir, perquè jo les veig bastant simètriques aquí, aquestes. Sí, el que passa que, per exemple, si mires el... aviam, agafem el de D3, si agafem el complexe 1, 2, 3, al final del quart complexe ja no es veu tan simètrica. I de fet, Sí. quan agafes on acaben, on comença i on acaba, l'àpex no està centrat, està bastant cap al final. Però realment, sí, quan estem parlant d'ones T tan altes, doncs veure la simetria doncs, és molt alt, és difícil de veure. Val. Res és fàcil, oi? Torna'ns a repetir, abans has dit, per definir la simetria de la ona T, has dit que la distància entre el vèrtex o el punt més alt de la ona T fins a no sé on és igual al d'aquest punt 0,67. fins... És a dir, des del punt J fins a l'àpex, fins al zènit, fins al punt màxim de la T, Sí. dividit per la distància del punt J al final de la T, ha de ser menor a 0,67. És a dir, si tu agafes des del punt J fins al final de la T, Sí. l'àpex t'ha de quedar com a molt lluny a 2/3 de la distància total. Val. O sigui, és normal Sí? que... Sí, o sigui, això és simètric, això vol dir que és simètric. Si Això està vol dir que dins és més d'aquest marge... simètric. Exactament. És més Vale. simètric que no pas el que seria habitualment. Aquí en aquest dibuix que us he tornat a posar ara, la fórmula doncs, es veu molt clar. O sigui, s'han fotut i dius, hòstia, aquest és Val. evident, clar, aquí l'han anat a triar. Val. Vale.
Un altre motiu de tenir ones T grans, bueno, doncs la hipertròfia de ventricle esquerre. Si tens un ventricle esquerre de mida descomunal, dic de ventricle esquerre perquè és el que és més fàcil de veure. El de ventricle dret, seria més complicat, però és igual. Sí. Si tu tens un QRS que t'hi cagues de gran, doncs tindràs una T gran. Sí. Ja està, aquest és ben senzill, no? Vull dir, aquí l'electro que us he posat doncs és per això. Tenim una B2, tenim una S que fot, jo què sé què deu fer això, 25 mil·límetres cap avall i a B5 tenim una R que en deu fer també 20 o 25 cap amunt. Doncs, si fas el Sokolov-Lyon, que és l'índex, un d'aquests índexs electrocardiogràfics merdosos perquè no són gens específics per determinar una hipertròfia d'un ventricle esquerre, doncs veuries que tens una hipertròfia que t'hi cagues, no? I la ona T, a B2 per exemple, doncs fa d'alçada deu fer 15 mil·límetres i el punt J està elevat 5, vull dir que, clar, aquest, si volguessis fer elevació de l'ST estrictament, l'electro d'aquest senyor és un electro o de senyora, és un electro d'elevació de l'ST. B2, B3 puja més de 2 mil·límetres i mig, no? I puja una borrada. I B4 també, vull dir que, bueno, no, que hem parlat una altra vegada, que no tota elevació de l'ST és un infart. Sí. Doncs si tens una hipertròfia de ventricle esquerre, doncs evidentment tindràs T's grans. Si tu veus això, amb aquest que us he posat aquí, és evident que no és hiperagut, perquè fos una T hiperaguda hauries de tenir una T d'una mida 3 o 4 vegades més gran, perquè el QRS és enorme, aquest QRS. Sí. Un altre. Jo t'haig de dir que aquest que us he posat ara és la repolarització precoç. Això li dona molta importància a aquests que segueixo. Suposo que és pel tema aquest de la gent de raça negra, que és més habitual amb homes de raça negra. Jo n'he vist algun, però no és una cosa molt habitual tampoc, bàsicament el que hi ha aquí és que el repolaritzar precoçment vol dir que la ona T comença molt, molt a prop del QRS, perquè comença a repolaritzar-se molt de pressa. I això acaba donant una morfologia que, clar, com que la T comença molt aviat, també es veu més grossa, però aquí la gràcia és aquesta forma de cella de muntar. És a dir, en les imatges, doncs, per exemple, si teniu les imatges de cara inferior, D2, D3 i BF, doncs es veuen bé la imatge de la cella de muntar. Que si us ve al cap doncs, una cella de muntar a cavall, doncs sabeu que té aquesta forma de U, no? Que amb aquestes punxes davant i darrere. Doncs aquí tenim aquesta morfologia. Sí, si aquí anéssim a fer la fórmula aquella de la simetria, per exemple, veuríem que no compleix, perquè l'ampit de baixada és pràcticament vertical, i el de superfície doncs veuríem que tampoc compleix, perquè és que la T és molt estretota, i el QRS, doncs en aquest cas també els QRS acostumen a ser bastant grans, perquè la repolarització precoç també, bueno, si és amb gent jove, la gent jove té miocardis més guapos que treballen millor, no? Bueno, sí, aquest electro que ens estàs ensenyant és de repolarització precoç, Aquest és de repolarització precoç, ara no recordo els detalls, però em sembla que no recordo ara exactament. I això dius que és relativament poc freqüent, la repolarització precoç? Bueno, no tinc números per al nostre país. Ja. Del que he anat llegint, tinc en ment, i si no ho estic dient bé i algú em pot corregir, estaré encantat, que és més habitual en homes joves de raça negra. Com que en el nostre país doncs, no n'hi ha tants com n'hi pot haver als Estats Units, per exemple, sí. Doncs no ho veiem tant. Jo n'he vist alguna, però si haig de recordar la vegada que n'he vist alguna, l'he vist amb un esportista jove. No tinc números. Si algú els té i ens els vol compartir, doncs estarem encantats. Hi ha altres coses que ho poden fer-ho. El Brugada, per exemple, que té aquella morfologia tan estranya de la T, doncs també ens pot confondre, perquè realment, hòstia, on comença la T quan tens un Brugada, no? Es fa de mal dir. Si tens una pericarditis, que això un dia potser hauríem de parlar de la pericarditis i l'electro, perquè, clar, la pericarditis tenim elevacions, podem tenir elevacions de l'ST. Sí. Bueno, jo em quedo amb una frase que diu un d'aquests savis, que tu diagnostiques la pericarditis el teu risc, bueno, el risc del teu malalt. No és tan, a vegades no és tan senzill diferenciar una pericarditis d'un infart, per tant, tingueu-ho present. I també, evidentment, si tens un bloqueig de branca, doncs els bloquejos de branca, doncs, com que ens donen aquests QRS tan estranys, doncs també tenim llavors unes T's també prou estranyes, no? Bueno, jo us he fotut la xapa, us he ensenyat imatges, podeu intentar entrenar l'ull, però la veritat és que això ho farà molt millor una intel·ligència artificial
que nosaltres. Ja us ho dic ara. Ja està. Ja ho està fent. De fet, parlaré de les recomanacions. Si us sona aquella... Bueno, parlem després de les recomanacions, no? És a dir, ja hi ha alguna cosa que ho fan millor que els humans. Jo quan en veig alguna em fot molta gràcia i em poso molt content, però realment hi ha màquines que ho faran millor que nosaltres. I ja ho estan fent millor que nosaltres. Aviam si ens quedarem sense la teva secció d'electrocardiografia a partir d'ara. Doncs mira, tot... Aquí sí que es complirà que la intel·ligència artificial et supleix algunes professions, eh? Mira, després, quan anem a les recomanacions ja t'explicaré alguna cosa d'això, va. Doncs ja està, això és el que us havia d'explicar. Si algú té dubtes, si voleu saber més o el que sigui, doncs ja a la meva entrada al blog hi ha alguna cosa més, i si no, ens parlem al grup de Telegram. Val, molt bé, Albert, fantàstic, molt bé. Doncs això, passem a una altra secció? Vinga, passem a menges més. Eh? Sí. Val. Doncs jo tenia un menges més. El menges més és un article del JAMA Internal Medicine, que no és molt recent. De fet, al contrari, és un article publicat el 2014, val? Però que m'ha semblat interessant. Vale? És dintre de la col·lecció que té el JAMA d'aquestes iniciatives d'identificar les accions que fem els sanitaris que tenen poc valor, vale? Que ells li diuen less is more. Val? Per tant, és això, és un article de les recomanacions aquestes de Less is More del JAMA Internal Medicine, publicat el 2014. I l'objectiu, o sigui, ells això ho van fer-ho el 2014, aprofitant que es va començar l'American Board of Internal Medicine Foundation va començar a fer la seva campanya de Choosing Wisely, allò escollint sàviament, que és el mateix, no? Intentant escollir què els hi fem als malalts de forma valorant si realment aporta valor o no aporta valor. Val? Doncs, a partir d'aquesta campanya, doncs, totes les societats científiques van començar a fer una llista de coses, no? De tractaments, de diagnòstics sobretot, o de procediments, d'algoritmes, d'arbres de decisió i tot això, doncs que identificar els que no aporten valor i intentar recomanar-los que no es facin servir, o com a mínim de forma sistemàtica. Val? I amb això proposaven aquests de Choosing Wisely que aquestes societats científiques fessin llistes de que almenys, per exemple, 5 procediments o proves o tractaments doncs, que aporten poc valor. Val? I per això doncs, els del JAMA es van proposar això, identificar 5 proves o tractaments o decisions, no? Arbres o normes de decisió que fossin molt comuns a nivell de les urgències mèdiques, és a dir, que se sol·licitin molt freqüentment, que tinguin un cost significatiu i que tinguin poc o cap benefici pels pacients. Val? I aleshores amb això van fer unes eines, no? Primer van fer amb un panell d'experts, doncs van fer una tècnica de Delphi, intentar identificar doncs, una llista llarga d'aquests procediments, diagnòstics, tractaments que en opinió d'aquests experts fos de baix valor, i en van identificar 64. Val? Després aquests 64 van fer una consulta a 283 metges dels serveis d'urgències, penso que això es va fer a la zona de Boston. Val? Doncs van agafar 283 metges d'aquella àrea i els hi van dir, escolteu, d'aquests 64 ítems que hem identificat, intenteu qualificar-los doncs,
amb una sèrie de valors, no? D'utilitat, o de poca utilitat, del cost que tenen, de la freqüència que els demanes, i per donar-li a cada ítem doncs, una puntuació. Val? I a partir d'aquí, una altra vegada, els experts inicials que van fer la llista de 64 doncs es van posar també a través de les tècniques aquestes de prendre decisions de forma conjunta entre entre tot l'equip, que és el Delphi, doncs van acabar seleccionant 5 estratègies d'aquestes de millor no fer-les servir de forma sistemàtica, i us les llegeixo perquè us sonaran molt. I un dels motius d'explicar-ho ara era perquè veiem que el grau de compliment, aquestes llistes que ja es van fer o es van publicar el 2014, 11 anys més tard, intenteu pensar si a casa vostra es compleixen o no es compleixen. Val? Per Hòstia, exemple... jo quan has començat pensava que malament si et fotien a la llista aquesta, però que si 11 anys després encara hi surts és que al final ja no t'importa, és igual. Sí, sí. Aviam, la primera, que era la que va rebre més puntuació entre els experts aquests, és del tema de la tomografia computada de la columna cervical en pacients que han patit un traumatisme. Això ja ho vam veure, o sigui recomanen això, els que no demanar de forma sistemàtica una tomografia computada en els traumatismes cervicals que són de baix risc, i són de baix risc vol dir que te recomanaven el 2014 que fessin servir el Nexus i l'escala, la Canadian C-Spine Rule, que si us recordeu això ja en vam parlar a l'episodi 41, que el vam fer el novembre de l'any passat, del 24. Tu, Albert, ja quan ens vas explicar el tema de la immobilització amb el collar cervical, ja en vam parlar del Nexus i de la regla canadenca de la columna cervical. Val? I bueno, doncs, intenteu pensar si als vostres llocs de treball la gent coneix i fa servir aquestes, tant el Nexus com l'escala canadenca. Bueno, que els serveis d'urgència ara mateix fem servir l'ABCT. ABCT? ABCT, no? CT de Computer Tomography, no? Sí, va, pot ser. Què més? La segona recomanació que deien de no fer és la de no fer, una altra vegada parlant amb la tomografia computada, de no demanar-la per diagnosticar una embòlia pulmonar sense abans haver fet algun esforç per estratificar aquestes probabilitats. I ens parlen doncs, d'algun sistema, alguna eina que tinguem i el DIMER-D. I aquí també recordo que l'episodi 18 del novembre del 22 també vam parlar del diagnòstic de l'embolisme pulmonar, i ja vam parlar de que al principi podíem fer servir la puntuació de Ginebra revisada i els criteris de Wells per l'embolisme pulmonar. I un cop tinguem això, també vam parlar de la regla de PERC i el DIMER-D, i després l'angiotac, si veiem que ja d'entrada les probabilitats són altes. Val? Per tant, recomanacions que el 2014 ja ens deien, continuem 10 anys després continuem fent podcasts i recomanacions perquè intentar que es facin servir aquestes eines més sovint, perquè poder crec que no es deuen fer servir de forma sistemàtica. No? El Wells poder sí que es fa servir, però penso que no sempre. També la tercera recomanació que ens deien, que això sí que nosaltres no hi tenim, no ens afectaria molt, perquè la recomanació és no fer servir una ressonància magnètica de columna lumbar en el dolor lumbar sense factors d'alt risc. Vale? Nosaltres penso que la majoria, potser sí que els grans serveis d'urgències de Barcelona sí que poden demanar una ressonància d'urgències,
però jo penso que la majoria de serveis d'urgències no ho podem fer-ho. Per tant, aquesta ens ajudaria poc. Després, una quarta també parla de la tomografia computada en pacients amb traumatisme cranioencefàlic que no compleixen criteris dels criteris de New Orleans o de la regla canadenca del TC, del traumatisme cranioencefàlic. Això també en vam parlar en l'episodi 26, que vam parlar de les guies NICE del traumatisme cranioencefàlic i que en parlaven, no? Crec que de la New Orleans no en parlava les guies NICE, però sí que parlava de la regla canadenca, que ens expliquen quan hem de demanar una tomografia en pacient amb un TC. I la meva impressió és que la meva impressió és que no ho complim gens ni mica, que som bastant més proteccionistes, no? A la mínima intentem curar-nos en salut, que ja s'entén, no? Però hauríem d'intentar no fer de forma sistemàtica a tothom que ve per un mínim o sospita de traumatisme cranioencefàlic perquè té, no sé, 70 anys, de forma sistemàtica ja demanar-li una tomografia computada, que a més de vegades també s'acompanya, doncs, com que li hem demanat, és un TC i li hem demanat una tomografia i no sé què, doncs ja que es quedi 12 o 24 hores en observació. Moltes vegades penso que els estem fent un poc favor als pacients, vale? Tot i que és comprensible, perquè tots hem vist casos de traumatismes que venen a l'endemà o al cap de 3 dies i veiem que hi ha un problema, no? Però segons aquestes regles la probabilitat que ens passi això és molt mínima, i molt mínima vol dir que, no sé, també ens pot passar amb qualsevol altre, no? Amb les eines que fem servir per diagnosticar un síndrome coronari agut i donem d'alta un pacient que té un dolor toràcic però que no té canvis elèctrics ni té elevació de troponines i també li podem donar l'alta i sabem que hi ha un tant per cent petit, però hi és de que aquest pacient torni infartat o torni mort, val? Vull dir que la incertesa sempre hi és, val? I de fet l'última recomanació és que de no demanar estudis de coagulació en pacients que no venen i tu no penses en cap moment que tingui un problema hemorràgic agut o ja saps o penses que no té una coagulopatia, val? Doncs en aquests pacients que poden vindre per qualsevol altra cosa, doncs que t'estalviïs el tema de demanar-li un quick, un temps de protombina, etc. Tot un estudi de coagulació. Val? Aquests eren els 5 principals. Val? Si llavors te llegeixo ràpidament els altres, van identificar després 17, val? Te llegeixo els altres. Un era de no demanar hemocultius en pacients amb infeccions cutànies, tipus cel·lulitis, abscessos, a no ser que tinguessin sèpsia o que estiguessin o que tinguessin una immunodepressió important. Val? No ingressar pacients amb dolor toràcic de baix risc que tinguin unes troponines negatives i un electro que sigui normal. Això ja ho fem, aquesta penso que la complim bastant. Una que m'ha semblat curiosa, que també estava dintre d'aquestes 17, és de no prescriure antibiòtics antibiòtics de marca, o sigui, amb nom comercial, en pacients amb pneumònies adquirides a la comunitat, infeccions de tracte urinari, cel·lulitis, en general, sinó que facis servir el nom genèric. Val? Aquesta m'ha semblat curiosa. Que no donéssim antibiòtics intravenosos en pacients que no estiguin crítics i que tolerin la via oral. Val? Això també m'ha semblat molt interessant i penso que en parlarem en un futur d'aquesta recomanació. També de no demanar cultius de sang, hemocultius en pacients amb infeccions del tracte urinari,
a no ser que estiguin amb asèpsia o que tinguin immunodepressió, val? Què més? No ingressis pacients amb síncope de baix risc, que no demanis laboratori no sé, de bioquímica, bueno, hemograma, bioquímic, tal, en pacients que tenen una gastroenteritis no complicada o un síndrome viral, que no donguis líquids intravenosos en pacients amb una deshidratació lleu sense abans provar la via oral. Què més? Que no demanis plaques de tòrax de forma així rutinària perquè ingresses al pacient i com que l'ingresso ha d'ingressar amb una placa de tòrax, doncs això no ens ho recomanen. Què més? Val. Què més? Que no demanis cultius d'urinocultius en pacients que de base estan sans però que tenen una infecció urinària no complicada, és a dir, si no està complicada no demanis un urinocultiu. I l'última, no demanis proves de laboratori repetides vegades o que els repeteixis amb un pacient que et ve de fora, d'un altre hospital, d'un altre centre, no sé què, que et ve amb una analítica que té una hemoglobina de no sé què o una funció renal no sé quantos, no cal repetir-li l'analítica. Demanar-li quan et sembli tu, al cap de, no sé, de 6 hores d'haver-lo hidratat o el que sigui, però no cal repetir l'analítica si li acaben de fer una fa mitja hora en un altre hospital, o almenys en un centre una mica acreditat. Val? I això és tot. M'ha semblat interessant repassar aquestes recomanacions de fa 11 anys, que em sembla que algunes d'elles encara tenim marge de millora. Hosti, n'hi ha algunes que quan les has dit pensava, mare de Déu, mare de Déu, mare de Déu, han passat 11 anys i seguim pitjor. No igual, sinó pitjor. Sí, ells ho fan molt per tema, clar, sempre és molt tema, almenys als Estats Units, per tema econòmic, i de fet és la iniciativa inicial, és dir, hòstia, hem de reduir costos perquè això s'està disparant moltíssim, val? Però bueno, totes aquestes finalment també per seguretat del pacient són importants, perquè no? Quan demanes proves que no són necessàries, doncs te trobes coses que després no les pots obviar, no? I a partir d'aquí has de demanar més proves, de donar un tractament, ingressar-lo i incidentalomes que no et proporcionen cap milloria després al pacient. Clar, al contrari, més mal de caps, més ingressos, més no sé què, més fàrmacs, més proves, i tot això es van afegint, és una roda que va afegint problemes. I ho feies amb bona intenció, d'entrada, evidentment la intenció sempre de tothom és bona, però de vegades el pacient en surt una miqueta perjudicat, i el sistema sanitari també, i moltes coses també. Vale? Sí. Aquest dels escàners, ja et dic jo, aquest està perdut, però... Sí. És igual, ara entraríem en una disquisició de què ha passat amb la medicina clínica, la semiologia i el sentit comú quan apareixen les màquines. Això també, en fi, és igual. També la pressió assistencial tampoc ens ajuda gaire, no? A poder amb tranquil·litat poder pensar i parlar més estona amb el pacient i comentar el pacient amb els teus companys. Sí, però llavors et genera la contrapart, que és que com que vas apretat demanes més coses que no t'estalvien feina, te'n donen més. Ja. És a dir, a la infermeria, bueno, no sé, jo parlo ara per mi, però tenim una quantitat de feina sobrevinguda que no es correspon amb el que toca. És a dir, si has de començar a acumular els teus pacients perquè els hi demanes 6 hores, doncs ja tens una quantitat de feines, diguem-ne, d'hostaleria que t'han aparegut que no tenies si l'haguessis tingut 3 hores només. I això amb tot, no? Vull dir, clar, cada cosa que es fa és un esforç extra que s'ha de dedicar, no potser d'altres professionals i tal. És una cosa... És una guerra que jo crec que... No diré que està perduda, però, hòstia... Tot i que ja hi ha iniciatives i coses que van encaminades totalment a disminuir això, no? Jo què sé, per exemple, de transfusió de sang, d'hemoderivats i tot això, ja hi ha molts protocols i moltes línies amb dir, hòstia, no transfonguem 3 concentrats de matí si el pacient en necessita un. Fes-ne un i si necessita posaràs 2, però
però no en posem més dels normals, o com les guies, els circuits del dolor toràcic, tots van encaminats de si li pots repetir la troponina al cap d'una hora, no la repeteixis al cap de 3 hores, perquè si el pacient pot marxar de seguida, doncs que marxi de seguida cap a casa, no el tinguis allà, no sé, incubant algun virus, saps? Vull dir que ja hi ha iniciatives que ens ajuden en això, però no sé, les coses que ens van perjudicant deuen anar a molta més velocitat que no pas les que fem per millorar-ho, no sé, Sí. veurem. Vinga, va. Deixem aquest menges més, que no sé com gravarem el curt de 2 minuts, perquè és molt aquest és complicat, moltes coses. I anem a la següent secció, anem a l'Urgent Mod. Ja ho farem. Sí, anem a l'Urgent Mod. Aviam, tu m'havies dit, Albert, que lògicament que parléssim, ja que hem fet el tema principal d'electrocardiografia, doncs que ja ens quedéssim amb aquest tema i repasséssim 4 urgent mods. Jo n'he agafat, en tinc algun més, però a molts d'aquests ja els hem dit algun dia, però els repassem, que sempre va bé, perquè si només els sents una vegada els oblidem, i repassar-los de forma ràpida no costa res. Per fer un electrocardiograma necessitem posar-li unes enganxines en el tòrax del pacient, i que són els elèctrodes toràcics. Són els elèctrodes. Normalment en podies dir electroda, però són elèctrodes. Els elèctrodes toràcics. Molts d'aquests pacients són pacients que prenen antiagregants. En podem dir també antiagregant plaquetari, però el TermCat te recomana, el terme principal és antiagregant i ja està, antiagregant, no cal dir plaquetari. Això. Què més? Al fer l'electro veiem complex QRS, a vegades en podem dir un complexe, però no, complexe són altres coses, i el que veiem en l'electro és un complex. Diagnòstics, en lloc de flúter parlem d'aleteig auricular. Aquest m'encanta. Aleteig auricular. I en lloc de fibriloflúter, aleteig fibrilació, amb un guió entremig. Aleteig, guió, fibrilació. És fàcil. Aquest és aquell diagnòstic que depèn del dia de la setmana existeix i depèn del dia de la setmana no? Exacte. Depèn de quan vingui el pacient. Què més? Hi ha el tema dels els blocadors i els blocatges. Els blocadors beta-adrenèrgics, l'abetalol, bisoprolol, els blocadors del canal del calci, que són verapamil, nifedipina, nimodipina, que són femenins. Són blocadors, no són bloquejants, ni blockers, beta-blockers, ni beta-bloquejants, no, són blocadors, blocador beta-adrenèrgic o blocador del canal del calci. Igual que en l'electro podem veure blocatges i hemiblocatges. No veiem un bloqueig de tercer grau, ni un bloqueig auricular, ni un bloqueig de branca esquerra, no sé què. En lloc de bloqueig parlem de blocatge i hemiblocatges. En lloc de dir gasto cardíac en parlem de cabal cardíac. Després, la forma correcta de descriure amb sigles les derivacions que fem servir en un electrocardiograma, i les teniu en l'urgent mod. Les precordials crec que sempre ho fem bé, que és posem una V baixa, un Víctor amb un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6, i la resta de derivacions ens ho recomanen el TermCat de posar un punt. D.1 és la primera derivació, D. en majúscula, D.2, 2 amb numeració romana, D.3, després hi ha la BR, la BL i la BF, sense la A al davant, que moltes vegades la posem, no és AUF, sinó que és la BF, BL, BR. Després hi ha l'extrasístole i l'extrasistòlia. Saps la diferència, Albert? L'extrasístole deu ser el batec únic, diguéssim, i l'extrasistòlia deu ser el fet de tenir-ne, de tenir aquests extrasístoles.
Exacte, molt bé, molt bé. És que... L'extrasístole és el batec, allò, el batec, ostres, té una extrasístole. I si veieu que en té diversos, doncs el trastorn d'aquest ritme cardíac se'n diu extrasistòlia. Val? Molt bé. I també aquest que ja havíem dit, havíem parlat alguna vegada de la fibrilació auricular paroxismal, val? En lloc de paroxística hem de parlar de paroxismal, en lloc de marcapàs hem de parlar de marcapassos, val? I en lloc de, per exemple, infart de miocardi o necrosi miocàrdica és miocardíaca, vale? És un infart miocardíac o necrosi miocardíaca, vale? En lloc de miocàrdic. Sí? Aquesta a mi personalment no sé per què, però m'acosta. Bueno, suposo que és el seu costum. M'acosta dir un infart miocardíac, m'acosta molt, no sé. I aquesta també ens acosta, que és les ondes. La P, la Q, la R, són ondes. Val? No són ones, les ones, doncs, tu, Albert, no ho veus a Cerdanya, no ho veus, però els que vivim a l'Alt Empordà, la Costa Brava, que és molt bonica, doncs veiem aquí sí que veiem ones. De fet, ho he anat a buscar al diccionari perquè és que a mi em trencava, no? Llavors, mira, la ona, les definicions que hi ha, és moviment oscil·latori de les aigües del mar o d'un llac en sentit descendent i descendent, o el fenomen periòdic en l'espai i en el temps caracteritzat per longitud, freqüència i amplitud. Llavors, a partir d'aquí tens totes les zones que vulguis, l'acústica, totes les que tu vulguis, no? Sí, les electromagnètiques i no sé què, sí. Exactament, no? Sí. És a dir, que tenim aquest moviment oscil·latori, una ona sinusoidal, bàsicament, no? Amunt i avall, amunt i avall. I la onda la defineix com en una línia corba, en un cos filiforme, part que afecta la forma de perfil de la secció plana d'una ona en el sentit de la seva propagació. El cabell li fa onda, es posa d'exemple. En una figura que té una vora curvilínia sinuosa, segment sortint limitat per una onda, un arc circular. És a dir, que realment, aquí quan del que estem parlant nosaltres, que és un traç, un traçat, una ratlla en un paper que va seguint diferents formes, sens dubte aplica molt millor onda que ona, perquè ona seria... Si podem tenir una onda sinusoidal, per exemple, quan tenim una hiperpotacèmia d'aquestes extremes que tenim ja, el QRS ja s'ha convertit en una ona sinusoidal, que és una d'aquestes coses que te cagues a sobre quan ho veus, seria l'únic cas que tindríem una onda QRS que podria ser una ona, perquè puja i baixa de forma regular, no? Com la torçada de puntes, aquestes coses podria ser la torçada de puntes hem de parlar un dia, perquè amb una... Al grup de Telegram hem tingut també... Hòstia, tu veus un atac... Veus una cosa rara amb un electro que no saps què és i dius torçada de puntes. Ala, ja està. I home, tampoc és això, Veiem moltes més torçades de puntes de les que realment hi ha. Sí. Vale. Bueno, va, deixem els urgentmots... Escolta'm, un parell més, ja estic. Un parell més, vinga, va. El ritme d'escapament, en lloc de... No sé, em pots dir un ritme d'escape, però és el ritme d'escapament. I l'estén. L'estén es diu així, en català, en castellà, en francès i en anglès. És un pacient que porta un estén i es diu estén. No ens hem inventat cap paraula per dir l'estén en català. Per tant, haguéssim pogut dir molla, l'hem perdut aquí, que hem perdut la molla. Sí. Però bueno, aquesta la diem bé, no? Tothom diu estén, fantàstic. Aquesta és fàcil. Molt bé, molt bé. Ja estic, molt bé. Molt bé, doncs anem a les recomanacions. Anem a les recomanacions. Què tenies? Tu tenies alguna? Doncs mira, jo en tinc, però abans de les meves deixem posar-nos al corrent de coses que han anat passant. Sí. Mira, vas recomanar, no recordo quin episodi era, un lloc web que es deia Open Evidence, que era un lloc web que et feies consultes, que et responia amb intel·ligència artificial de forma raonada i més o menys ben escrita i tal. Bé, ens diuen els usuaris a Telegram que deu estar molt bé però que no hi ha manera de donar-se d'alta, que han dit que degut al gran excés de no sé què no et pots registrar. Però jo vaig fer-ho així superràpid i superfàcil i tu també... Tu vas intentar registrar, però sense registrar també podies fer coses. Sí, però t'has de registrar al final. I jo em sembla que també em vaig poder registrar, però em diuen alguns usuaris que no hi ha. Val. I també, mira, una altra recomanació que ens fa un usuari de Telegram, també una usuària, és una aplicació per mòbil
que han fet algú de les Espanyes, que es diu MedQuick.org. Ja posaré l'enllaç a les notes de l'episodi. Sí. A veure, com us ho diria? Bueno, és una aplicació de mòbil que obres i tens allà tota una pila de diferents seccions i a cada secció hi ha les recomanacions que corresponen al que t'interessa, no? Doncs des de, jo què sé, des de guies clíniques de tractament d'alguna cosa, suposo que hi deu haver-hi... Bueno, a mi, jo m'he quedat amb una que és... Tu te'n recordes d'una aplicació que havíem parlat que et permet anotar les coses rellevants de l'RCP i et fa de metrònom i t'avisa dels temps? Doncs aquests tenen un i m'ha agradat bastant. I de fet crec que substitueix tant el que ens havies dit tu com un que havia trobat jo en català també, que després que estava mort, i jo crec que el substitueix aquest. M'ha agradat bastant aquesta part. Com es diu aquest, dius? MedQuick.org. MedQuick.org, val. Sí. Val. És un d'aquestes aplicacions freemium, hi ha una part free i una part que has de pagar, que no és gaire cara. A mi m'estressa perquè la part free tens allà, quan et connectes, tens allà una sèrie de punts, no? I els vas gastant a mesura que vas obrint. M'estressa perquè, hòstia, cada vegada que obres alguna cosa t'ha baixat uns quants d'aquests punts gratis i, hòstia, ara ja haig d'anar a buscar. Però aquest de l'RCP no en gasta de punts. I m'ha agradat bastant, el de l'RCP. Aquest queda apuntat, aquest me l'apunto. Han de ser molt senzills, i molt superintuitius, perquè si no... Home, potser no és el més superintuitiu de tots, però jo l'he fet anar... Bueno, evidentment no l'he fet anar de bo, perquè tot això ens ho van dir, això fa un parell de setmanes que ho sé. I, hòstia, interessant perquè ja t'ho engegues i vas seguint. Els 2 minuts... No pita, una de les coses que aquí trobo és que quan arriba als 2 minuts has d'estar mirant tu el crono, no t'avisa auditivament, però bueno. Llavors l'altre, que lliga amb el que et comentava abans de la intel·ligència artificial, amb el diagnòstic i tal, de coses electrocardiogràfiques, els nostres oients ja sabran que hem tornat a recomanar el PM Cardio, que és una aplicació d'intel·ligència artificial que tu li passaves els electros, que li passaves l'electro, te'l permetia digitalitzar i et donava un diagnòstic, això et sona? El vam recomanar en el seu moment, després el vam de recomanar perquè va passar a ser de pagament, després el vam tornar a recomanar perquè tenien un canal de Telegram que et permetia fer-ho. Bé, ara aquests ja tenen... Ara han tret la versió com una aplicació per mòbil que és per individus o per organitzacions, i aquest per organitzacions en parlem després, i et permet fer 5 informes gratuïts per mes. És a dir, tu te l'instal·les i pots fer una foto de l'electro i te'l digitalitza amb una marca d'aigua, que es veu ràpidament que l'has digitalitzat amb la seva aplicació, i et dona el diagnòstic. Si vas pagant, que el preu és pagable ara són 16 euros al mes, 16 o 17 euros al mes, que home, no és barat, però no és un número escandalós. A més et fa unes coses molt interessants, una de les quals lliga molt amb el que comentàvem de les fórmules i la morfologia i tal, que és que et raona la resposta. És a dir, per exemple, en la determinació de si és un infart o no, et senyala el per què creu que és un infart. I et senyala, doncs, jo crec que és un infart amb alta confiança, tu pot fins i tot estimar un número, i perquè en aquesta derivació que ja te la senyala, doncs veig això que em crida l'atenció. I té el seu interès. M'emprenya perquè és una recomanació desrecomanada, tornada a recomanar bueno, és igual, queda dit, PM Cardio. També de nou posarem l'enllaç a les notes de l'episodi. Jo aquesta part de per organitzacions, jo ara mateix, havent vist les últimes publicacions d'aquesta gent, crec que com a sistema sanitari ens hauríem de plantejar implantar-ho. Ens supera de llarg a la immensa majoria dels que llegim electros. I jo, que em considero una persona que la toca i que em miro molts, em supera. En sap més que jo. L'ha entrenat gent que en sap molt i en sap molt més que nosaltres. Evidentment es pot equivocar, però crec que s'equivocaria molt menys que els professionals. Jo, com a sistema sanitari, em plantejaria aplicar-lo ja. Ara faltaria convèncer els gestors i que surtin els números i el nivell de tolerància al risc, però si encén algun gestor, mireu-vos això perquè
Home, perdrem entrenament els professionals, però és que crec que ara mateix ja no té... Sí. No veig justificació a no fer-ho. Molt bé. Vale? Totes aquestes són les recomanacions que ens han fet d'altres, o que hem fet en un altre moment, però jo en tinc una, que aprofitant avui que parlem d'electrocardiogrames, doncs recordareu que ja havia parlat del llibre d'electrocardiografia dels doctors Ramon Brugada i Manjot Singh, que és el manual que es diu Electrocardiografia al teu abast, que és un manual d'electrocardiografia en català. Doncs us el recomano. En tinc 2 a casa, ara l'hauria d'anar a buscar perquè no el tinc físicament aquí, però bueno, és un llibre, me'l vaig ventilar en una tarda, no tinc massa clar en quina categoria posar-ho, perquè no és un llibre de text. És de ciència-ficció. No, va d'electros, no? Però no és ben bé un llibre de text, tampoc és ben bé un manual a l'ús, hi ha moltíssima imatge, això sí, és a dir, electros n'hi ha a punta pala, és molt visual. El que passa és que he anat a buscar, per els enllaços de l'episodi, he anat a buscar el llibre i hi ha les versions en castellà i en anglès, el català s'ha acabat ja. Amb la qual cosa, doncs, haurem de... Estaria bé escriure a la gent de l'editorial i dir-los, escolta, què passa? Que jo també jo el vull en català. Que home, una de les gràcies justament que està en català. Bueno, ja en faran alguna edició nova, no? O què? De fet, els que tinc jo ja són la segona edició, per tant suposo que una tercera hi haurà. Els hi podrem suggerir que en comptes de parlar d'ones parlin d'ondes. Mira, m'ho apunto per escriure'ls també. Pues estaria bé. Molt bé, a veure. Doncs ja està, aquesta és la meva recomanació, aquest manual d'electrocardiografia al teu abast, dels doctors Brugada i Singh. Sí. És ràpid, jo crec que qualsevol estudiant, ara mateix, qualsevol estudiant que hagi de fer coses, que hagi d'estudiar electrocardiografia, oblideu-vos del Dubin, que no l'hauríem de comprar per altres motius que venen al cas, i pilleu aquest. Agafeu-lo. Mantenedor, ràpid, 20, no recordo ara, 20 no sé quants euros en paper i 7 euros en digital. Una cosa així. Molt bé, molt bé. No és barat, però bueno, cap llibre d'aquests és barat, o sigui que... Molt bé, doncs ho tindrem en compte. Molt bé, vols que faci jo alguna recomanació o què et sembla? Home, les teves sempre són molt interessants, o sigui que sisplau, endavant. Sí? Val. En tenia 2, vale, però només en faré una, perquè la següent me la deixo pel pròxim episodi, però perquè també anava relacionada amb temes d'intel·ligència artificial, i com que ja hem parlat avui d'intel·ligència artificial, al final semblarà que només parlem d'això. I m'agradaria parlar d'una cosa que és de la intel·ligència humana. Espera, que estic buscant... Poder no té res a veure amb medicina ni amb urgències, però sí que té a veure amb la salut de les persones i també salut laboral. I és un podcast que es diu L'Ofici de Viure, d'en Gaspar Hernández, suposo que molts el coneixeu. Ui, això és un històric de la ràdio. Sí, fa 1000 anys que fa aquest podcast i a la ràdio i tot això fa L'Ofici de Viure, es diu així el seu podcast i els programes de ràdio i això, L'Ofici de Viure. I la veritat és que parla de temes molt interessants i jo volia, només recomanar com a exemple té un episodi que el va publicar a l'abril, el 6 d'abril, que es diu, el titulen Enfadar-se o no enfadar-se. Val? I la veritat és que jo quan l'anava escoltant, clar, anava pensant en la meva feina, que lògicament hi treballem molta gent, i clar, i les possibilitats de trobar-te amb gent que s'enfaden són moltes. Parlo de professionals i de pacients, però més enviat de professionals. I parla més que el fet d'enfadar-se puntualment en alguna situació concreta, sinó la gent que viu amb aquesta forma de ser, d'estar enfadat i sempre buscant la cosa negativa a totes les coses. I ens expliquen el per què i què es pot fer i
i d'on ve tot això, i a partir d'aquí també ens expliquen pues, aquí normalment en l'Ofici de Viure pues, en Gaspar Hernández pues, dirigeix la conversa, que normalment pues, són dos psicòlegs i una altra persona que és no sé què, però sempre hi ha psicòlegs, i amb l'excusa de parlar del tema de, no, d'enfadar-se i aquestes coses pues, també t'expliquen temes de comunicació, no? Comunicació interpersonal, comunicació no verbal i aquestes coses, i em va semblar super útil amb gent que treballem amb equip i amb equips molt grans i sempre amb gent molt diferent i bueno, molt complexa i amb una feina, no? que exigeix pues, comunicar-se molt bé i exigeix estar molt coordinats i que ens entenguem i que tot hauria de ser així, però que la veritat costa molt. Doncs bueno, escoltar l'Ofici de Viure de vegades jo penso que ens pot ajudar amb això, i aquest episodi en concret parla molt de, no? de comunicació entre persones i comunicació quan hi ha problemes entremig de, hòstia, com un s'enfada amb un altre, no sé què, doncs el per què i què podem fer i aquestes coses. No té res a veure amb medicina ni urgències directament, però penso que la seguretat del pacient pot millorar molt si controlem una miqueta l'enfadament crònic que moltes vegades veiem a qualsevol empresa on hi treballin més de 3 persones. Vale? I ja està, sí. És aquesta petita recomanació. Molt bé. Ja està, Albert. Molt bé. Aquesta també m'hauré d'apuntar, perquè... Ai, no, l'has escoltat alguna vegada? L'Ofici de Viure l'has escoltat alguna vegada? No? Sí, l'he escoltat alguna vegada. El que passa és que hi ha un moment... La frontera entre tot això del benestar i els abraçar arbres és molt curta. Saps? Vale, llavors sí. Hi ha un moment que... que hi ha... Saps? La frontera és molt curta, llavors és molt estreta. Llavors a vegades dius, aquí em sembla que ens estem anant ja massa cap a... Clar, que aquí fan molts episodis i moltes... i xerren molt, vull dir que vas seleccionant tu el tema que et sembla que et pot interessar, te l'escoltes, i el que no, i porta gent molt interessant i que, sí, evidentment de vegades pot ser així una miqueta abraçar arbres i no sé què, però moltes vegades són temes explicats des del punt de vista científic i que estan bé. No... Molt bé. Doncs posarem l'enllaç a aquest episodi, del podcast de l'Ofici de Viure, el posarem a les notes de l'episodi també. Val, fantàstic. I em sembla que ja estem, no? Ja hem fet tots els episodis, totes les seccions, el tema principal, i ja ens podem despedir fins a la propera, fins a la pròxima temporada, no? Sí, que per qüestions meves aquest estiu està una miqueta complicat de gravar per altres mogudes en què estic ficat, i hem dit amb el Xavi de començar la temporada en comptes de continuar-la i començar-la al juny, que ja anem tard perquè l'acabarem al juny en comptes de començar-la al juny, començar-la al setembre. Per tant, doncs ens tornem a retrobar al setembre, encara que de fet si esteu al grup de Telegram doncs no és un comiat ni molt menys, vull dir, no és ni una reveure perquè estem allà. Que vaig penjant, mira, ara m'he aficionat tant en tant, vaig fent Què vídeo allò, poso merdetes, fotos i coses així en plan repte a la gent del grup de Telegram i després faig un vídeo explicant-ho. Molt bé. Coses. Molt bé. Coses, maneres de perdre el temps també. Molt bé, Albert. Però bueno, si us agrada, escolta, digueu-ho allà al grup de Telegram, que sempre va bé quan la gent et reconeix la feina que fas i tal, això està bé. Doncs fantàstic. Doncs res, Albert, ens veiem al setembre. Al setembre. Molt bé. Sí? Doncs va. Vinga, va. Bon estiu a tothom. Adéu. Gràcies, fins ara, adéu. Adéu.